Pues bones tardes. Comencem aquesta roda de premsa telemàtica per presentar un pla per nosaltres molt important i molt esperat per la ciutadania que té a veure amb l'obertura de carrers de Palma per a la ciutadania. Com sabem, la crisi sanitària provocada pel Covid ha canviat el dia a dia de la ciutat. Oferim unes imatges que mai havíem vist abans. També ens ha permès descobrir una nova ciutat, a més d'enfortir el sentiment de comunitat. L'estat d'alarma va suposar haver de tancar parcs i zones verdes, a més d'altres serveis de l'Ajuntament, amb l'objectiu de reduir al màxim la circulació de les persones a la nostra ciutat. Vull agrair a la ciutadania que s'hagi quedat a casa. El seu esforç ha fet possible que ara ens plantegem noves fases d'apertura. En aquesta nova fase s'ha permès els passejos, tant de grans com d'infants, la pràctica de l'esport, que s'ha de fer en un horari concret i mantenint la distància de seguretat que s'ha establert de 2 metres. Això és important recordar-ho, perquè encara que avui parlem de nous espais, això no significa que no s'hagin de mantenir les distàncies, al contrari, donant més espai perquè se puguin mantenir, que no siguin conscients que encara estem en un estat d'alarma i de confinament, perquè sigui possible reduir encara més els efectes de la pandèmia i que la xifra, que encara és molt alta, de persones que han mort, sigui més reduïda i quedi a zero. Des de l'Ajuntament hem volgut fer un procés progressiu d'obertura dels espais públics destinats als vianants perquè volien garantir en tot moment la seguretat i que hi hagués un operatiu de seguretat per desenvolupar en condicions aquesta obertura. Les recomanacions que ens feien eren que ho fessin de forma progressiva i no tot de cop el mateix cap de setmana. Així, dimecres de la setmana passada obriren els 44 parcs de barri que té Palma i l'1 de maig els 4 grans parcs de la ciutat i també les platges. D'aquesta manera varen poder oferir més espais a la ciutadania pel seu passeig. Per això, ara és el moment de donar una passa més. Una passa que cerca promoure actuacions per afavorir els vianants, per afavorir que els veïns puguin passejar, fer esport i anar en bici. I a la vegada que puguin mantenir la distància necessària de seguretat per evitar el contagi. D'aquesta manera, a partir d'aquest cap de setmana, obrirem 14 quilòmetres de carrers de Palma amb una superfície de 120.000 metres quadrats perquè la gent pugui passejar, anar en bicicleta o fer esport de forma segura. S'obriran a la ciutadania dissabte a les 6 del matí i es tancaran el diumenge a les 11 de la nit. La selecció dels carrers s'ha fet tenint en compte les indicacions que ens han traslladat des de les àrees de mobilitat sostenible, des de l'àrea de seguretat ciutadana i també des dels districtes de la ciutat. Vull agrair als regidors Francesc Dalmau i Ana Maria Drové la feina de coordinació i als regidors de districte també per les propostes que ens han fet arribar per fer-ho possible. I també a l'equip tècnic que està sempre al darrere, que després és el que fa operatiu aquest pla. La selecció dels carrers s'ha fet en base als punts on s'havia detectat una concurrència elevada de persones i també s'ha prioritzat els barris altament poblats que no disposen de zones d'esbarjo suficient. Els recorreguts, a més, s'han dissenyat perquè s'hi pugui passejar, és a dir, s'han fet itineraris, sempre que s'ha pogut, llargs i en continuïtat. D'aquesta manera, a partir d'aquest cap de setmana, s'obriran a les persones els següents carrers. Per una part, al litoral marítim s'obriran 9 quilòmetres en 3 trams. El passeig marítim, el costat de circulació de la mà, des de Palau de Congressos fins a la ronda del Dic de l'Oest. El vicari Joaquim Fuster al Molinar fins a Ciutat Jardí. I la primera línia de platja des de Can Pastilla fins a carrer Trobadors. En una segona part de la ciutat, avingudes, s'obrirà a la ciutadania des d'Avinguda Alemanya fins al carrer Sant Miquel, que són 500 metres. Hem creat també un itinerari a la part nord de la ciutat que comença a Camí dels Reis, a la rotonda del quarter militar de Jaume II, fins a la rotonda de Madre Alberta, per després pujar per Miquel Lladó fins a la rotonda de Son Quint i d'aquí fins a la rotonda de la Vileta. Per tant, passa pels barris de Son Rapinya, la Vileta, Son Xigala i Son Simelis, parlant de 3,2 quilòmetres de recorregut. I també, per últim, obrirem 3 carrers. Nuret Duna, des d'Avingudes a plaça de Columnes, és el barri de Pere Garau, amb 290 metres, Pere Bartomeu Pou, barri de Bons Aires, 423 metres, i Nicet Alcalá Zamora, entre Llibertat i Pasqual Ribot, que és el barri de Can Serralta, amb 314 metres.
Volem obrir els carrers a la ciutadania perquè volem reafirmar encara més la nostra aposta per la sostenibilitat, per la mobilitat sostenible. Abans ja ho tenien clar i treballaven de forma intensa en projectes que ja són una realitat. Acabem d'inaugurar la setmana passada la zona 30 més gran de Palma, al barri de Rafal i del Vivero. Hem començat ja la senyalització d'un nou carril bici de 2 quilòmetres que unirà el carrer d'Andreu Torrents amb Andrea Doria. Hem inaugurat també la peatonalització del carrer Velázquez. Durant el ple de la setmana passada vàrem formalitzar el préstec per a la compra dels 109 busos de l'MT, que, com ja sabeu, una part ja està circulant, i seguirem sumant quilòmetres a la xarxa ciclista, que el nostre objectiu és arribar als 100 quilòmetres aquest mandat, i si encara podem més, doncs més enllà dels 100 quilòmetres, i també, evidentment, com ja hem dit, ampliarem els eixos cívics de la ciutat en Nureduna i la prolongació de Blanquerna. Avui ens reafirmam en el nostre compromís amb la mobilitat sostenible. És un dels eixos centrals de la nostra acció de govern. Ara més que mai. És essencial lluitar contra el canvi climàtic i és importantíssim guanyar espai per al vianant, la mobilitat sostenible i pacificar el trànsit a la nostra ciutat. I ho fem tenint en compte, a més, l'opinió dels infants, que en el darrer Consell de la Infància ens varen demanar més espai per a ells i elles. Som una ciutat amiga de la infància i els hem d'escoltar. Per concloure, vull dir que obrim més de 14 quilòmetres de carrers perquè tothom els pugui gaudir. És una primera passa. Volem obrir més carrers de ciutat i, a més, ho volem fer més hores. Ara toca avaluar com funciona aquesta primera fase que presentam avui. I després ja estem estudiant la possibilitat d'obrir nous carrers en una segona fase. Així la ciutat guanya, guanyant tots i totes, i apostant per la mobilitat sostenible i també per la seguretat de la ciutadania, més protagonista que mai de la seva ciutat. I ara, per explicar una mica més en detall com serà el tancament d'aquests carrers a la circulació i l'obertura per la ciutadania, dono la paraula al regidor de Mobilitat Sostenible, Francesc Dalmau. Bones tardes i gràcies a tots els que segueixen aquesta retransmissió de la roda de premsa. Com saben, vivim moments excepcionals, ho explicava el Batlle, i ens cal, a les administracions més properes al ciutadà, en aquest cas als ajuntaments, prendre mesures per tal de garantir aquest distanciament social en aquesta etapa de forma esglaonada de desconfinament. I cal fer una qüestió important, i és que no sortim de forma esglaonada del confinament del Covid. Sortim de forma esglaonada amb el confinament, amb el Covid. Vull dir que el detall de la proposició del i amb és molt diferent i així també ens cal que nosaltres com a ciutadans interioritzem i entenguem que sortim al carrer en condicions. Sortim al carrer en condicions de seguretat, de garantir la protecció de la salut, no només nostra, sinó del conjunt de la població. Sortim a conviure amb el virus i, per tant, hem de garantir una sèrie de mesures encaminades a fer possible aquest distanciament social. Per això aquesta proposta que presentam avui i en què vull agrair especialment a les àrees que han fet les aportacions i especialment també en els districtes, que són els que més bé coneixen també la realitat de les nostres barriades. Aquí l'objectiu és tallar el trànsit, però obrir els carrers als vianants, perquè siguin ells els autèntics protagonistes, transformant, com bé deia el Batlle, 14 quilòmetres lineals de carrers, avingudes i passeig marítim, el que suposa 118.000 metres quadrats de superfície per convertir-se en espais per gaudir i per disfrutar en els diferents horaris en els que està permès aquest desconfinament, és a dir, per fer esport, per sortir amb els infants i per sortir amb la gent gran. Per això l'horari, aquest cap de setmana que començam el dissabte, és des de les 6 del matí, com explicava el Batlle, fins al diumenge a les 11, a les 23 hores del vespre. Han diferenciat 6 zones dins Palma que s'obriran i que, com molt bé ha explicat el Batlle, es divideixen en una part del litoral, que poden vostès veure, des del dic de l'oest fins a la part de Palau de Congressos, amb la confluència amb Manuel Azaña, i aquí també vull fer un especial agraïment a l'àrea de seguretat ciutadana, que ens ha fet una aportació important
en base a l'experiència que han tingut els seus agents en quant a on s'han produït les grans aglomeracions de gent aquests primers dies de desconfinament. I a partir d'aquesta experiència podem actuar des de l'Ajuntament per disposar de més espai públic per als ciutadans. En el front marítim, com deia el Val Laïla, hi ha 9,3 quilòmetres en total. S'habiliten davant el front una superfície de 74.850 metres quadrats per passejar. Com deia, en tres fases, la part m'he quedat des de l'oest fins a la part del Palau de Congressos, després una segona que és la de Vicari Joaquim Fuster, des del Born del Molinar, des del principi d'Esportitxol fins al Born del Molinar, 311 metres quadrats, 311 metres lineals que sumen una superfície de 1.866 metres quadrats, i després la part de la primera línia de Palma, que com saben també teníem l'experiència d'aquest Ajuntament del tancament dels diumenges durant l'horari d'hivern per fer esport i esbarjo en aquesta primera línia marítima, entre el carrer Xabec i el carrer Trobador. Són 3,6 quilòmetres que sumen 18.384 metres quadrats. La zona 2 d'avingudes, on també explicava el Batlle, entre els jutjats, entre el túnel de General Riera i el carrer Sant Miquel, unes pàgines que s'habiliten 6.000 metres quadrats de superfície per passejar i que també durant els dissabtes i els diumenges suposarà un desviament provisional de les línies de MT que fins ara passen per allà i que, evidentment, també anirem anunciant aquests propers dies. A la zona 3, que és la Ronda Nord de Son Rapinya, 3,5 quilòmetres lineals, que sumen una superfície de 30.000 metres quadrats, Miquel Lledó, Rotonda de Son Quint, Camí dels Reis fins a Mare Alberta, i una quarta zona que és la de Pere Grau, és a dir, on volem, com a Ajuntament, com a equip municipal, fer possible aquest eix cívic, el de Nuret Duna, de 290 metres, que sumen 2.000 metres quadrats de superfície. La zona 5, que és Bartomeu Pou, també en zones altament poblades, on tampoc hi ha possibilitats de disposar d'una zona verda per esbarjo, sobretot dels més petits, i on amb l'habilitació de Pare Bartomeu Pou, el barri de Bons Aires suposa 423 metres, que sumen 2.900 metres quadrats més per passejar, i una darrera zona, que és la número 6, que és ubicat a la carrer Niceto, Alcalá Zamora, al Camp de Serralta, amb una superfície entre 314 metres i que sumen 2.198 metres quadrats, entre els carrers Pasqual, Ribot i Llibertat. En el cap i la fi són espais on podrà haver una convivència entre els diferents ciutadans i ciutadanes i suposin, perquè se facin una idea dels metres quadrats que suposen per Palma, 118.000 metres quadrats és com si multiplicàssim per 17 l'estadi de Son Moix. Per tant, una idea jo crec que bastant important de superfície que l'Ajuntament posa a disposició dels vianants per al seu gaudi durant aquests dies. Moltes gràcies. Pas ara la paraula a la regidora de Seguretat Ciutadana, Joana Maria Drogué. Sí, moltes gràcies. Per suposat, m'assum l'agraïment a l'àrea de mobilitat, a la part tècnica de l'àrea de mobilitat per suposat, i la tasca que han fet els districtes per treure endavant aquesta iniciativa. Sens dubte, de la feina conjunta en surten els millors projectes i les millors iniciatives per a la ciutadania, i per això fem feina a l'Ajuntament de Palma. Nosaltres, des del dia 2 de maig, des de l'àrea de seguretat ciutadana, el dia 2 de maig comença la primera fase de desconfinament parcial i se van obrint a la ciutat distints espais per al gaudi de la ciutadania. Sumam a la tasca de vigilància per part de la policia els 8 quilòmetres de platja que tenim a Palma, sumam també en l'obertura dels més de 40 parcs que tenim a la ciutat, un nou espai per ciutadà, per vianant, perquè pugui gaudir, però també s'ha de vigilar, i ara amb aquesta nova iniciativa obrim també tots aquests carrers i els incorporam a dins la xarxa de vigilància de la policia. Respecte a aquesta obertura de carrers cap al vianant, dir-vos que se destinarà un total d'un dispositiu policial de 80 policies distribuïts en torns de matí i d'hora baixa. El tancament se farà mitjançant valles i cons i senyalitzacions verticals portàtils. Dir-vos que per la zona del passeig marítim i d'avingudes, per exemple, es destinaran unes 250 valles i més de mig centenar
de discs que se distribuiran per les zones que s'ofereixen aquestes modificacions en el trànsit. Dir-vos que des de l'àrea de seguretat ciutadana constatam que en línies generals la ciutadania està complint amb la normativa i s'està portant bé dins les circumstàncies que tenim. El que passa és que reiteram la necessitat que això continuï sent així. És a dir, no perquè cada vegada tinguem més espais pels quals puguem transitar, hem de deixar de respectar aquests 2 metres de separació entre nosaltres. No perquè tinguem la sensació que anem recuperant la normalitat, hem de perdre de vista la necessitat de comportar-nos, de respectar les normes, i jo el que faig és un clam a la ciutadania perquè, igual que s'han anat portant bé durant totes aquestes fases d'obertura paulatina, segueixin complint les normes i segueixin facilitant la feina de la policia, perquè només així, només junts i complint les normes arribarem a anar superant totes aquestes fases i l'important és que puguem passar de la fase 0 a la fase 1 sense el mínim problema i de la fase 1 a la fase 2 i així successivament. Per tant, apel una altra vegada en el compliment de la ciutadania per facilitar la feina de la policia. Agraeixo també des d'aquí la feina de la policia, des del minut 1 estan en el carrer i estan ajudant a normalitzar la situació i a fer que se complesqui la normativa i amb això seguirem. Gràcies. I passa la paraula a la regidora d'Urbanisme, na Neus Troiol. Sí, bones tardes. Jo també m'assumo a l'agraïment a tots els treballadors de les diferents àrees que han fet feina amb aquesta idea, no només, a més, aquestes darreres setmanes que evidentment s'ha accelerat, sinó que se fa feina des de fa molt de mesos amb aquesta perspectiva d'una ciutat molt més humana i de continuar prenent mesures des de les diferents àrees de manera transversal perquè aquesta ciutat respongui a les necessitats de tots els veïnats i veïnades, tant en els eixos principals com també a les diferents barriades. Per exemple, des de Model de Ciutat, des de fa uns mesos, se varen celebrar unes jornades que precisament se varen anomenar Humanitzar la ciutat, perquè consideràvem que havíem de fer un debat públic de quin era el model de ciutat que volíem per al futur. I aquesta situació de crisi sanitària que du en aquest replantejar-nos l'espai públic, replantejar-nos les ciutats, aquesta humanització de les ciutats està en el centre. Aquesta mesura d'obrir carrers perquè els vianants, les bicicletes i altres modalitats de transport individual que són molt més sostenibles i molt més segures davant aquesta situació de crisi sanitària, ens fan veure la necessitat precisament això, de replantejar l'espai públic per respondre en cada moment a les necessitats dels veïnats i veïnades. Aquesta situació és una situació que ens ha de fer reflexionar no només per aquest període de desconfinament, que és molt important pensar en el present i en el mig termini, però també hem de tenir aquesta mirada a llarg termini. Precisament aquest aprenentatge que estem fent com a ciutat i que de manera exemplar tots els veïnats i veïnades de Palma ens hem estat comportant aquestes setmanes de confinament i ens hem relacionat d'una manera diferent amb els nostres habitatges perquè hem hagut de passar moltes més hores amb la convivència familiar que això ha suposat. Ara que hem de començar aquestes diferents fases de desconfinament, també la relació que tindrem en l'espai públic i en la ciutat també serà diferent. Per això també com a Ajuntament hem de ser exemplars i hem de posar a l'abast mesures d'aquesta tipologia, d'obrir carrers per als vianants de manera temporal, però també a mig i llarg termini també hem de conquerir més espai que ara estan ocupant el trànsit perquè el puguin ocupar els vianants o també el transport públic perquè el transport públic sigui més eficient i tingui carrils allà on la seva mobilitat sigui prioritària, perquè també serà molt important de cara en el futur. Aquesta situació ens ha d'ajudar, per tant, a prendre mesures per ara, per dia d'avui, per fer front a aquesta situació de crisi sanitària, però també, com deia, per aquesta crisi ambiental i de repensar la ciutat amb aquests altres criteris. Per tant, nosaltres consideram que Palma i l'Ajuntament de Palma ha de ser exemplar amb aquest tipus de mesures i, per tant, les ciutats no formin part del problema, que a vegades la convivència a les ciutats és més convulsa i molt més dinàmica i per això molt més complexa i les solucions no són senzilles,
Per tant, hem de prendre mesures per aquest desconfinament i els propers mesos, però també amb aquesta mirada llarga. Aquesta és una primera passa d'aquests primers 14 quilòmetres que alliberam pels vianants el cap de setmanes, però properament esperem poder-vos explicar noves propostes que aniran en aquest sentit, de reconquerir l'espai públic per als vianants i per al transport més sostenible. Moltes gràcies. Perdoneu. Ara dono la paraula a Alberto Jarabo. Menuda rueda de intervenciones. Bueno, sí, es un círculo. Como todos, agradecer el trabajo en equipo y conjunto de las diferentes áreas, liderado por Movilidad en este caso. Yo como coordinador también territorial, como regidor de coordinación territorial, agradecer las aportaciones que se han hecho desde los diferentes distritos para que todos los barrios de la ciudad, o al menos todos los distritos, puedan disfrutar de más espacio para peatones, para niños y también para personas mayores que están reclamando desde hace mucho tiempo que tengamos pues, más espacios para ellos por la ciudad. Por tanto, como reflexiones, creo que la necesidad de una mayor seguridad sanitaria permite esta aceleración de medidas que estaban previstas, pero creo que es importante que se pongan en marcha cuanto antes. Desde este fin de semana pues, tendremos la oportunidad de disfrutar la ciudad de una manera pues, mucho más saludable. Insistir en esa importancia de que toda la ciudad cuente para este equipo de gobierno a la hora de satisfacer esa demanda de mayores espacios y destacar también la importancia de que esta nueva movilidad que estamos implantando cale plenamente en la conciencia de los ciudadanos, que es de quien depende finalmente que podamos ser una sociedad pues, mucho más concienciada ecológicamente. Y como equipo de gobierno tenemos la responsabilidad de facilitar que para que llegue esa conciencia sea a través de hechos, sea a través de actuaciones, que con esta valentía pues, bueno, ponemos a disposición espacios que hasta ahora habían estado dominados ampliamente por el vehículo, desde una lógica urbanística en la que el coche dominaba la ciudad a una lógica en la que pueda ser el bienestar ciudadano el que se imponga para mejorar tanto la salud en estos momentos como también luego el bienestar y una mejor convivencia. Por tanto, como todos han dicho también, para acabar, la idea es seguir ampliando estos espacios que tienen que redundar en una mejor convivencia, como decíamos, en un mayor bienestar y en un respeto siempre y una conciencia muy clara hacia una mayor pues, conciencia medioambiental que nos permita pues eso, vivir en una sociedad muchísimo más agradable de lo que yo creo que hemos vivido hasta ahora.